Hola, benvinguts a aquest primer vídeo d'aquest canal que m'he proposat fer. Un canal en el que vull parlar de diferents temes que a mi m'interessen, que trobo interessants. I el primer vídeo que m'he proposat fer és sobre el tema del feminisme, que jo penso que és un tema del que se'n parla molt, però alhora se'n parla massa poc. O sigui, se'n parla però sempre en una mateixa línia. Sembla que hi ha un corrent de pensament que és el predominant i sembla que no es pugui aportar diferents punts de vista, i jo m'he proposat des d'aquest canal, en concret des d'aquest vídeo i des d'altres que faré sobre aquest tema, intentar donar altres punts de vista diferents als que oficialment es donen i que tothom ja dona percebuts. En el cas d'aquest vídeo en concret, em vull referir a un programa que van emetre a l'emissora RAC1, que el vaig sentir l'altre dia mentre conduïa. Va ser el dimecres dia 14 de setembre i es va parlar del tema del feminisme. I com era d'esperar, es va parlar sobre el tema amb una òptica molt concreta, molt enfocada a una visió que és l'oficial, la visió imperant en la societat. Concretament jo crec que és en la societat occidental i sobretot en la catalana, on impera aquesta idea del feminisme, aquesta idea concreta, i jo trobo que hi ha molt poques veus que difereixin d'aquesta visió o que aportin un punt de vista diferent. No surten veus públicament que aportin visions diferents sobre el feminisme. Sempre hi ha una mateixa visió, que és la visió, per entendre'ns, de la CUP, i una visió bastant radical. I jo penso que està bé que en aquest tema, com en qualsevol altre tema, ja sigui qualsevol tema de política, de societat, etc., trobo que està bé que hi hagi diferents punts de vista, perquè entre uns i altres puguem trobar la nostra línia o puguem trobar la veritat, entre cometes, dins de diferents veritats que hi pugui haver, perquè jo crec que en el fons ningú té la veritat sobre res, no? Doncs bé, en aquest programa del dia 14 de setembre es va parlar, com deia, del feminisme, i des d'una òptica que jo considero bastant radicalitzada i bastant enfocada en uns punts concrets, que són: primera, la victimització de la dona i criminalització de l'home. Segona, el tema de l'atribució de rols, que es tendeix cada cop més, segons aquesta visió d'aquest tipus de feminisme, a intentar abolir qualsevol tipus de diferència de rols entre homes i dones. Què vull dir amb això de la criminalització de l'home i la victimització de la dona? Vull dir que, segons aquesta visió del feminisme, l'home és considerat automàticament com un potencial violador, un potencial maltractador, un ésser que està situat socialment, políticament, etc., econòmicament, per sobre de la dona, i que això és una cosa que s'ha de combatre. L'home, segons aquesta teoria, té una situació de privilegi, la dona sempre ha estat maltractada, sempre ha estat discriminada, etc. I es tracta d'una mena de guerra de sexes en la qual l'home és el dominant, la dona la dominada, i sempre hi ha aquesta lluita d'intentar trencar aquesta situació, de que l'home és l'explotador, la dona l'explotada, l'home és maltractador, la dona maltractada, i sempre hi ha com aquesta guerra d'intentar fer caure l'home del seu estatus suposadament superior, encara que en molts aspectes de la família, de la societat, entre amics, etc., això no es doni, però és igual. Només pel fet de ser uns homes i altres dones ja som dominats i dominades. I l'altre tema important des del qual es va enfocar el programa va ser el tema de l'atribució de rols, que segons aquesta versió del feminisme s'intenta abolir, esborrar qualsevol diferència de rol entre home i dona. O sigui, si l'home per naturalesa es comporta de determinada forma, o per cultura, per genètica, pel que sigui, l'home té un determinat comportament i la dona un altre, això no compta. Això s'ha d'intentar esborrar qualsevol tipus de diferència, perquè totes les diferències, segons aquesta òptica, estan basades en una imposició
cultural per aquesta submissió que hi ha hagut de la dona durant tota la història. Per tant, doncs, no hi ha d'haver cap tipus de diferència entre home i dona, ni de comportament, ni de vestimenta, ni de forma de parlar, ni de forma de moure's, d'expressar-se, de res. L'única diferència es redueix a la genitalitat. O sigui, l'única diferència, segons aquesta visió, entre l'home i la dona és que l'home té penis i la dona vagina, i no hi ha cap més diferència, o no hi hauria d'haver cap més diferència. La qual cosa a mi em sembla una aberració, perquè jo penso que homes i dones som diferents, som naturalment diferents i som necessàriament diferents. I és bonic que així sigui. Jo crec que és molt bonic que l'home sigui home i la dona sigui dona, i que siguem diferents i que ens complementem. Això és una cosa molt bonica. A més que, encara que vulguem lluitar en contra d'això, a l'home li agrada la dona femenina i a la dona li agrada l'home masculí. Això és una cosa impepinable i que per més que es vulgui lluitar contra això, mai s'esborrarà, perquè és que som així, o sigui, estem programats així. L'home està programat per sentir-se atret per una dona femenina i la dona per un home masculí. I això, per més teories feministes radicals que es vulguin implantar, això serà així sempre. El problema no és el feminisme, perquè jo em considero feminista. O sigui, si el feminisme és la defensa dels drets de la dona en un mateix pla que l'home, jo hi estic 100% d'acord. El problema és quan el feminisme, com està passant avui dia, es converteix en un femallisme, que és un terme que, per desgràcia, es fa servir molt en la literatura científica i en altres països, però a Catalunya ningú fa servir en mitjans públics, enlloc, ningú fa servir el terme femallisme. Segur que la majoria dels que esteu veient aquest vídeo no l'heu sentit mai, aquest terme, que en castellà seria embrismo. I és perquè hi ha aquesta mena de, al meu entendre, aquesta mena de dictadura del feminisme aquest tan radical que s'ha imposat, que ha arribat a un punt de femallisme, o sigui, de sexisme envers l'home, de considerar que la dona és en realitat un ésser com superior i l'home és doncs un ésser inferior, més imperfecte, menys intel·ligent, més tosc, més propens a la violència, al maltractament, a l'explotació de la dona, etc etc. Doncs bé, un dels motius pels quals he fet aquest vídeo és perquè pensava que ja era hora que algú parlés del femallisme en català i que traiés a la llum aquest concepte que està totalment amagat i que ningú en cap mitjà públic fa servir aquest terme. Jo a TV3 no he sentit mai a parlar del femallisme, mai. I és un terme que es fa servir en la sociologia i en la filosofia i penso que és bo que algú el tregui a la llum i en parli, encara que només sigui jo, però almenys que algú en parli, no? Bé, tot això, clar, és un tema molt polèmic, ja ho sé, ara molts se'n tirareu a sobre, ets un masclista, ets un sexista, ets no sé què, ets no sé quantos. Mira, els que aneu ja d'entrada amb aquesta idea, ja podeu plegar, tancar aquest canal, deixar de veure aquest vídeo perquè la veritat és que m'és igual, o sigui, jo em vull adreçar a persones intel·ligents i disposades a obrir la seva ment i disposades a escoltar altres idees diferents de les seves i a debatre. Les persones que es vulguin sotmetre a un pensament únic i que només hi ha una versió del feminisme i que és la imperant i que tothom ha de pensar igual, etc., doncs que no comptin amb mi directament, no? Doncs bé, com ja he dit, faré un altre vídeo parlant d'aquests temes més concretament i amb exemples d'estudis i d'altres vídeos que ho puguin il·lustrar. Però ara, en aquest vídeo concretament, vull parlar d'aquest programa que es va emetre a RAC1 el dia 14 de setembre, que és un programa que es diu Islàndia i està presentat per Albert Tom. Anem a escoltar uns trossos d'aquest programa per il·lustrar-vos de què estic parlant i anirem comentant cada tros del programa. He agafat els trossos que a mi em semblaven més rellevants. Hem de dir, no em vull carregar tot el programa, evidentment, he de dir que va ser un programa en el qual es va denunciar casos de masclisme, realment, de discriminació contra la dona, casos de maltractaments, casos d'agressions, la qual cosa em sembla molt bé, em sembla perfecte que així sigui, que es faci un programa parlant d'aquests temes, però com és que en cap moment es va parlar del sexisme cap a l'home, de la discriminació cap a l'home, del femallisme? En cap moment es va parlar d'aquests temes.
I jo crec que seria bo també, no? Si parlem de discriminació, parlem també de casos contraris. Però és que la tònica general del programa, o sigui, la idea global que li quedava a l'espectador després de sentir aquest programa és que l'home, només pel fet de ser home, ja és un potencial maltractador i un ésser potencialment discriminador, la qual cosa doncs, em va deixar un molt mal gust de boca. El programa va començar amb el testimoni d'una periodista que deia que després de molts anys sense haver estat feminista, sense haver-se preocupat del tema, de sobte, després d'un seguit d'experiències, s'havia tornat feminista i havia vist la llum i li semblava la cosa més meravellosa del món i com podia haver estat que mai hagués estat feminista. Això, havia vist de sobte la llum divina, no? Anem a escoltar. Doncs mira, el meu final feliç, allò que m'aporta joia darrerament, que em fa sentir útil a la societat, fins i tot diria, és que he descobert que sóc feminista. Aquí on em veus, amb 40 anys, bé, de fet amb 39, perquè els 40 els tinc ara, i jo recordo exactament en quin moment vaig prendre consciència que era feminista. Això és així, va d'un dia per l'altre. En el meu cas va anar així, perquè a casa meva això dels temes dels masclismes, els feminismes, és una cosa que no se'n parla, no es practica. En el cas del masclisme, afortunadament, en el cas del feminisme, ara penso que potser era una llàstima, però és una cosa que jo mai havia tingut la sensació que anés amb mi, que fins i tot quan es deia la paraula feminista, erròniament, ara ho veig, li atribuïa unes certes connotacions fins i tot negatives i pensava, hosti, que pesades, per ser clara. I ara, clar, ara que ho soc, me n'avergonyeixo molt i jo he de dir que dic amb orgull que soc feminista i, a més, amb una certa vergonya i disculpant-me amb les altres dones, amb la humanitat en general, per no haver-ne pres consciència abans. Què va passar aquell dia? Mira, la cosa més absurda, perquè jo crec que al final et fas feminista amb una suma de coses petites. Coses petites que són que vas a una reunió de feina, et presenten el que serà el teu jefe i et diu, us coneixeu? I llavors et diu, no, me'n recordaria, amb mirada seductora. I penses, a veure una cosa, aquest senyor exactament, a què es pensa que hem vingut, no? Coses que, jo crec que una dona això no ho fa mai de la vida, però vaja, és igual, no? A part d'aquestes coses, no? O entrevistes de feina, tal, no tens fills, ja. I penses tenir, a part de coses d'aquestes que em semblen absolutament al·lucinats i que potser es donen més puntualment, a mi em va passar perquè vaig sortir a sopar amb una altra persona de sexe masculí. Llavors, en el moment de pagar, jo vaig deixar la tarja, va venir el cambrer amb el datàfon i automàticament li va donar el datàfon a ell. Com passa tantes vegades. Com passa tantes vegades i com m'havia passat a mi tantíssimes vegades. És a dir, no és una novetat. Però aquell dia, no sé per què, fins i tot vaig fer un tuit, estava començant el Twitter, i això fins i tot em va portar a fer un tuit i vaig dir no, prou, o sigui, això no pot ser. I clar, fas un tuit i comences a rebre missatges d'homes i dones que t'expliquen moments quotidians molt semblants a aquest i dius, és que això no pot ser. Total, que al final he anat tan enllà que fins i tot he fet un curs de feminisme. Aquí on em veus. L'has aprovat? L'he provat, però vaig amb la L encara, que no sé si hauria de ser una F, però en qualsevol cas estic en pràctiques. O sigui, si veieu l'Anna Guitart pel carrer, imagineu-vos que porta una L en el feminisme. M'agrada molt com has explicat la història, perquè precisament això és el que volem fer avui, no? Aquesta suma de petits moments quotidians on, diguem, es veu el masclisme que encara hi ha a la societat, o on una dona es pot sentir menys tinguda, es pot sentir assetjada, o es pot sentir infravalorada en moltes petites situacions quotidianes. Aquest curs que deia l'Anna Guitart que ha fet, l'ha fet a partir d'un llibre que es diu Curs de feminisme per microones, que l'ha escrit la Natza Ferrer. Bona tarda, Natza. Bona tarda. T'he de donar una notícia que no sé si la saps, que és que avui a la llista de més venuts del periòdico, el número 4 és aquest curs de feminisme. Sí, estic flipant. Bé, ja hem escoltat aquest primer testimoni. Doncs bé, em sembla molt bé que aquesta persona que no hagi estat mai feminista doncs s'hagi convertit al feminisme, s'ha evangelitzat, pobreta, estava la pobra en els llims del no-res, o era ignorant de tot els mals que passaven al món, i de sobte, doncs això, va veure la llum, es va convertir al feminisme, i que bé, per fi, doncs ja sóc una persona normal, una persona recta, sana, com Déu mana. Jo crec que, en el fons,
ella ja era feminista, perquè si és una persona normal, que s'ha criat en un ambient normal, sobretot en la nostra cultura, són persones que ja per sistema rebutgem la discriminació, ja sigui contra les dones, contra els negres, contra els animals, o sigui, les persones normals i doncs, en un ambient social normal ja estem en contra de la discriminació. El que passa que ella potser no estava introduïda en aquest ambient de feminisme més radical i ara s'hi ha convertit i clar, ja ara està molt contenta, no? Clar, després es parla, ella en cap moment ha parlat de cap discriminació. Els exemples que ella ha donat en cap moment han estat de discriminació. Ha estat un cas d'un cap de l'empresa on ella va anar a treballar, que quan la va veure li va dir amb un to així sorneguer: me'n recordaria de tu. Bé, això és un cas de que aquest home doncs, va voler ser una mica seductor, potser una mica massa atrevit, sí, evidentment, però es pot considerar discriminació, això, realment? O el cas que diu després que va a un restaurant amb un home i li donen el compte a l'home, això és discriminació? Jo crec que és tot al revés, més aviat. Jo crec que discriminació és que ens donin el compte als homes i no pas a les dones. Jo prefereixo no pagar abans que pagar, però vaja. Després, com no, apareix la Natza Ferrer, la gran gurú del feminisme, una persona doncs, que amb el tema del periodisme jo respecto molt, és una gran professional, però sembla que s'ha erigit com una de les gurus del feminisme i la veritat és que els seus comentaris a vegades sobre els homes en general, de vegades són bastant penosos. Però sembla que aquesta versió del feminisme tan radical, aquesta versió ja femellista, doncs ara és el que triomfa, ara és el que és guai, el que està de moda i és el que ven. I la prova està que els seus llibres els està venent com a xurros, perquè és el que es porta, és el que guai, la dona sotmesa i l'home dominant, l'home maltractador, que dolent que és l'home, Però bé, seguim amb el programa. Aquest mes m'he dedicat a passejar molt per Barcelona. Per què? Perquè feia bon temps i perquè plegava de la feina una hora més o menys de 100 i pujava a peu caminant a casa. No hi ha hagut ni un sol dia dels que he plegat a una hora de 100 i he pogut anar a peu que algú no m'hagi dit alguna cosa. Alguns taxistes baixen la finestreta, transportistes, m'han convidat a fer cafès, m'han convidat a fer entrepans, m'han dit coses molt diverses, algunes d'elles molt desagradables. Per què haig d'aguantar jo això? No jo. Per què les dones hem d'aguantar això? I el que m'emprenya més és que quan tu això ho expliques, mira, em passa això. Sempre hi ha algú que pensa que exageres, sempre hi ha algú que es pensa que tu ets qui sap què o que et creus qui sap què, com si això a més t'hagués d'agradar o t'hagués de pujar l'autoestima. No, això el que és un assetjament. És un assetjament sistemàtic. Ens passa a totes. Llavors, és veritat que quan tu vas amb un noi caminant, això no passa perquè deuen considerar que ets com un taxi, que en aquell moment estàs ocupada i que quan vas sola deus tenir el llum verd i, per tant, qualsevol persona es pot acostar a dir-te qualsevol cosa. Aquesta és la nostra vida quotidiana. Aquest és un exemple, com molts altres que explico en el llibre, que les dones patim pel simple fet de ser dones i que hem d'aguantar diàriament. Si tu et reuneixes amb un grup de dones, no hi ha un moment en què preguntis si alguna ha patit alguna agressió, i aquesta seria considerada una agressió petita. Jo no la considero petita perquè no considero res petit, tots són agressions, però no hi ha ni una sola dona que no hagi estat agredida al llarg de la seva vida. Per tant, és un tema que ens hauria de preocupar molt més del que ens preocupa i del que n'hem de ser molt més conscients del que en som. Bé, aquí aquesta noia parla de... Ja ho veieu, és una persona doncs, que va pel carrer, els homes li diuen coses, li fan compliments, la conviden a un cafè, li diuen que maca que ets, que no sé què. Jo estic d'acord que això pot ser molt desagradable. A mi la veritat no em semblaria tan desagradable que anar pel carrer i que les noies em diguessin coses maques. La veritat a mi no m'importaria. Però entenc que moltes dones es puguin sentir incòmodes. Però penso que és sobretot un tema de com es diuen les coses. Perquè si tu t'apropes a una noia i li dius alguna cosa maca, jo crec que ningú es pot sentir incòmode per això, al contrari. O sigui, de fet, els homes i les dones, per què estem al món? Per interactuar,
per relacionar-nos entre nosaltres, i és normal que hi hagi un apropament sexual, o sigui, és una cosa absolutament normal i natural. És molt normal que un home s'apropi a una dona intentant seduir-la, intentant doncs, fer-li algun compliment per veure si s'hi pot apropar. Això és una cosa absolutament natural i que pretenen eliminar això, o sigui que no hi hagi interacció sexual entre homes i dones a l'aire lliure pel carrer, que pretenen que tothom es posi a lligar per internet perquè no hi hagi un apropament entre homes i dones, no sé, em sembla una mica bèstia, no? Ja dic, jo entenc que, per exemple, si vas pel carrer i passes per una obra i et comencen els paletes a cridar «Tia buena, te voy a comer el culo, no sé què». Jo entenc que això et pugui sentar molt malament, perquè, per exemple, jo una vegada anava pel carrer, vaig passar pel costat d'una obra i passava una noia també jove, maca, i els paletes li van començar a dir coses així, cridant molt fort, coses molt desagradables, i la veritat és que em va sentar molt malament per la noia, em va saber greu perquè vaig pensar, ostres, que desagradable, no? Jo la veritat no ho he fet mai. Jo mai m'he apropat a una noia pel carrer i li he fet compliments. A vegades sí m'he apropat a una noia, però d'una forma més normal, per exemple, no sé, demanant-li l'hora, preguntant-li alguna cosa d'on està el carrer, etc. D'una forma més subtil, no? Jo no sóc de fer compliments pel carrer a les noies perquè no ho trobo massa elegant, no? Però vaja, tampoc penso que dir-li a una noia que passa hola, que maca, no sé què, no sé. Hi ha coses que segons com es diguin, tampoc crec que sigui tan greu com per dir que és una discriminació, una agressió. Ja dic, en el fons tot és tema de matisos i de com es diguin les coses. Jo crec que el tema concret és aquest. Seguim. Hola, bona tarda. Jo us volia explicar que sempre que s'ha de tastar un vi, el que fan els cambrers és acostar-li a la copa al meu marit. Sí. Llavors, ens mirem tots dos amb cara així volent dir què estàs fent, primer has de preguntar qui el tastarà, no? I sempre dic, no, és que el tasto jo, vull dir, no? I, bueno, es queden bastant parats moltes vegades, no? Com volien dir que he fet malament. Però... I l'altra situació també, Alba, és que si anem tu i jo a sopar i jo demano una aigua i tu demanes una cervesa, la cervesa me la portarà a mi el cambrer i a tu et portaran l'aigua, no? Sí, això també em passa alguna vegada quan demanem un cigaló i el meu marit demana el cafè, que sempre ens el posen al revés, Gràcies, Alba. Molt bé, clar, és això, és aquestes situacions tan petites que dius, és que res, és una anècdota, això, no? No, però no, són anècdotes, però d'aquesta anècdota anem als terribles casos que van molt més enllà i que acaben amb dones mortes, en sèrio. O sigui, el procés és aquest, anem de les coses petites, per això jo en el llibre dic, no... Bé, ja ho sentiu, no? Això és molt perillós. O sigui, comences posant-li una cervesa a l'home i una Coca-Cola a la dona i s'acaba matant a la dona. O sigui, això és perillosíssim, Vigileu quan aneu al restaurant, que quan us posin una cervesa a l'home i la Coca-Cola a la dona, quan ho volíeu al revés, això acaba amb una mort segura, Bé, em sembla que aquest és un exemple molt clar d'aquesta radicalització i d'aquest victimisme, a vegades del feminisme radical, no? Sí que passa, i a mi també m'ha passat, que anar amb una noia a un restaurant i, per exemple, ella vol una cervesa, jo vull una Coca-Cola, i que ens ho posin al revés. Sí que m'ha passat. Però realment ens hem de sentir discriminats per això? No sé, jo trobo que n'estem fent un gra massa i que estem perdent el nord, senzillament. És veritat que hi ha un tema d'atribució de rols, que aquest és l'altre tema del que volia parlar. Les persones, la societat en general, atribuïm una sèrie de rols, d'estereotips a homes i dones. Després, en un altre exemple del programa també surt, se suposa que a un home li agraden certes coses, a la dona certes altres coses. Clar, aquesta versió d'aquest feminisme radical que jo dic, com que vol abolir qualsevol tipus de diferència, no pot tolerar que hi pugui haver d'entrada aquesta atribució de rols, no? I per això doncs, hi ha aquesta denúncia de com si fos el tema una discriminació o fins i tot una agressió, no? Que jo
penso, torno a dir, que és fer-ne un gra massa. Seguim. El DJ de José diu: he vist un quiosquer aquest matí amb mirada lasciva a una dona que passava pel davant. L'Eva diu: viatjar sola és un drama, dones pendents que no trobis parella i homes intentant pescar-te constantment. Jo només vull viatjar tranquil·la una setmana. Això de viatjar sola, que també surt en una part del llibre, perquè hi va haver un cas terrible fa molt poc de dues noies que van ser assassinades i es deia a la notícia que aquestes dues noies viatjaven soles. Aquestes dues noies no viatjaven soles, viatjaven una amb la companyia de l'altra, però es considera viatjar sola si no hi ha un home que t'acompanyi. Ja ho veieu, o sigui, dones viatjant soles, perill perquè poden ser assassinades per un home. Bé, sí que té raó la Natxa en aquest cas, en el sentit de que dues dones que viatgen soles, no viatgen soles, viatgen acompanyades l'una de l'altra, no? Això sí que és veritat. I el tema de la mirada lasciva, no? Ha escrit un oient, ha escrit un email explicant, doncs, l'altre dia vaig veure un home que mirava una dona amb mirada lasciva. I? Però què m'estàs contando? Des de quan mirar amb una mirada lasciva una dona és una cosa dolenta? Home, evidentment, si la dona m'està veient i jo li faig una mirada amb un contingut sexual explícit, és una mica agressiu, és veritat. Però, no sé, tampoc explica ben bé com va ser, però el fet de que passi una dona i l'home se la quedi mirant en plan amb una mirada lasciva, tampoc crec que sigui com per explicar-ho a la ràdio, no? Vaja, no sé. No sé aquesta gent on viu, però jo penso que és una cosa normal que passa en tot el món. En el món hi ha milers de milions de persones i no crec que això sigui un cas com per denunciar-ho a la ràdio, però vaja. Seguim. A mi una feina em van dir que me la donarien si em vestia diferent. Jo vaig dir, què vol dir diferent? I em van dir, més femenina. Estupendo. No la vaig agafar a la feina. Això s'hauria de considerar assetjament. O sigui, totes aquestes coses que passen a nivell laboral, per exemple, o que et preguntin si penses tenir fills, tot això s'hauria de poder denunciar com a assetjament. No estem en aquest grau, i tot això és assetjament. És a dir, que et diguin com has d'anar vestida d'una manera determinada. Altra cosa és que vagis bruta o que això es pot qüestionar, no?, per la resta de companys, si més no. Però tot això s'hauria de considerar assetjament i encara no està considerat. Bé, aquest és un tema del que comentàvem de l'atribució de rols. Jo el que he pogut observar, jo he viatjat bastant, he conegut bastant persones de molts països diferents, he pogut aprendre d'altres cultures i pel fet de conèixer persones d'altres cultures també això m'ha permès aprendre de la meva pròpia cultura i del meu propi entorn, en aquest cas del català em refereixo. I jo he pogut observar, ara us tirareu tots a sobre meu, m'és igual, jo dic el que penso i el que estigui d'acord bé i el que no també. Jo penso que concretament a Catalunya s'ha perdut molt el tema de la feminitat, com que hem estat lluitant tant per la igualtat de la dona amb l'home, però d'una forma equivocada, d'una forma que s'ha intentat esborrar la diferència de rols, s'ha arribat a un punt que, clar, la masculinitat i la feminitat, com que s'han esborrat una mica les fronteres, l'home cada vegada s'ha anat tornant més femení i la dona més masculina, i jo puc observar, anant pel carrer, anant pels llocs, anant a oficines, anant a l'administració, etc., puc observar que la dona a Catalunya, en general, no totes, però com a norma general veig que ha perdut molt la feminitat, sobretot en el vestir. O sigui, jo veig les dones catalanes, en general, ja dic no totes, tant en el comportament com en el vestir, amb la forma de parlar, sembla que hagin volgut imitar molt a l'home, no? Sembla que s'han volgut apropar tant a l'home i assimilar-se a l'home en quant a drets, a tot, però que també això s'ha confós i s'ha volgut imitar l'home amb tot, amb el comportament, amb el vestir, amb tot. I jo m'adono doncs, que s'ha perdut molt, com deia, la feminitat, i veig les dones caminant com a homes, comportant-se com a homes, gesticulant i parlant com a homes, fumant, dient paraulotes,
O sigui, coses que realment són una mica en contra del que és la feminitat, jo penso. I observant doncs, les dones d'altres cultures, de qualsevol lloc del món, això és així. O sigui, normalment les dones pel món, i no parlo de dones discriminades, ni entrem en tema d'islam, de burques, ni de coses d'aquestes, que ja us veig a venir. Però si mireu, per exemple, no sé, qualsevol lloc de Llatinoamèrica, d'Estats Units, etc., la dona és femenina, la dona sap vestir, la dona sap caminar, i l'home també, evidentment. O sigui, els rols estan marcats en el que és el món en general, però no per una imposició, sinó perquè ja és realment així, per cultura, però també per uns condicionants biològics. Això és un tema doncs, que ja dona molt per parlar, per debatre, ja hi tornarem a entrar, ja faré un altre vídeo parlant d'això, però és un tema que jo penso que està bé dir-ho en aquest moment, no? I clar, aquesta noia se sorprenia de que la feina l'obliguessin a anar d'una forma femenina vestida. Però és clar, però és que és una cosa òbvia. Si jo em presento una feina, segons quin tipus de feina, evidentment, vestit amb faldilla i maquillat i vestit com una dona, segurament, a part de que se'n fotran de mi, segur que la feina no me la donen. Segons quina feina, esclar, també. Perquè estic una mica, doncs, contravenint les regles socials dels rols de cada sexe, no? Doncs si això passa amb un home, amb una dona també. O sigui, és normal que en una empresa vulguin que les dones que hi treballen vesteixin d'una forma agradable, correcta, d'una forma doncs, que sigui elegant, que sigui agradable pels clients. I és normal doncs, que vulguin que una dona vagi doncs, ben vestida, i en el cas, pel fet de ser una dona, en aquest cas, doncs, que vagi vestida femenina. O sigui, una dona disfressada d'home no és elegant, ni és bonic, ni tampoc dona una imatge adequada per una empresa per atreure la clientela. Això és així. Ens pot agradar més o menys, però és que és així. I clar, com no, la natza ja diu que això és una agressió. El fet de que una dona l'obliguin a portar faldilles o anar vestida femenina, això ja és una agressió. Doncs mira, home, si tens la sort de treballar a casa teva, tancat en un búnquer que no t'ha de veure ningú, si vols pots anar vestit amb calçotets i amb samarreta Imperi i ningú es fica amb tu. Però quan has de treballar de cara al client has de tenir una imatge. I una imatge vol dir doncs, anar ben vestit, i ben vestit doncs, és, en el cas de l'home, anar amb una imatge masculina i en el cas de la dona amb una imatge femenina i cuidada. Per exemple, a Colòmbia m'han explicat, una amiga que tinc d'allà, que a les empreses, a l'administració, etc., per contracte, la dona ha de portar el cabell raspallat. O sigui, la dona ha d'anar ben pentinada, amb el cabell cuidat i raspallat. I això ja els hi ve per contracte. Això a Catalunya no ho veiem, perquè com que a Catalunya hi ha aquesta laxitud de normes en quant a la vestimenta, en quant a la indumentària, en quant a l'aspecte, vas a un jutjat, vas a Hisenda, vas a l'Ajuntament, etc., i et trobes dones que treballen allà amb una imatge penosa, vestides de qualsevol manera, despentinades, sense maquillar, o sigui, amb unes pintes que dius, però aquesta persona que fa aquí treballant de cara al públic? O sigui, que encara podem donar gràcies aquí a Catalunya de que hi ha aquesta laxitud total en quant a la forma de vestir i la indumentària, perquè en molts altres llocs del món no és així. Aquesta noia que denunciava això encara pot estar molt agraïda de la laxitud que hi ha aquí a Catalunya, Continuem. No suporto que acabar de conèixer una persona i tenir-li de fer 2 petons. No entenc per què. O sigui, a nivell privat te presenten fulanito, menganito, pum, pum. Escolta'm, aquell tio no li fa 2 petons al meu marit. Fins aquí. Soc directiva d'una empresa. Vas, no sé, a demanar un crèdit al banc. El director, hola Rosa, què tal? Mua, com que mua? Jo vaig sempre amb la mà per davant. Ho sento. No, jo faig petons a qui vull i quan vull. Bé, a veure, és veritat. Aquesta dona és lliure de fer petons a qui vulgui. Vull dir, aquest dret
Si parlem de drets, aquest dret aquesta dona el té. O sigui, jo si no vull fer-li un petó a una dona que em presenten, no tinc per què fer-li. Si jo no vull donar-li la mà a un home, no tinc cap obligació legal de fer-ho. Ara, hi ha unes normes d'urbanitat, hi ha unes normes de civisme que dicten certs comportaments. I això és aquí, així i a la Xina popular. O sigui, tots sabem, per exemple, que els esquimals, quan es presenten, es freguen el nas, que els alemanys no es fan dos petons, sinó que es donen la mà, que els italians es fan petons entre els homes també, i cada país té les seves normes. Ens poden agradar o no, i és normal doncs, que a algunes persones no els agradi. Però aquesta dona doncs, ho comenta com si fos el gran greuge haver de fer petons estranys, no? O sigui, em sembla bastant lamentable trucar a un programa per denunciar això. O sigui, com si fos això un tema ja de feminisme, de discriminació. Ja dic, és que realment aquí a Catalunya, amb certs temes, estem perdent el nord i un d'ells és aquest. Jo no veig en cap lloc del món que la gent s'escandalitzi per haver-se de vestir de certa forma segons el teu sexe, per haver de donar la mà o fer petons. La gent no es qüestiona aquestes coses, però és que aquí hem arribat a un punt que ens ho qüestionem tot i que tot és un greuge i que tot és discriminació. Però això què és? Bé, no sé, potser aquesta senyora té algun tipus de problema social, perquè també hi ha gent doncs, que té problemes psicològics, patologies socials, i que no els agrada doncs, apropar-se a algú o entrar en contacte amb algú. Això també és respectable, que no sabem si és el cas d'aquesta persona, no? Però vaja, que vist així tal com està plantejat, em sembla molt trist i molt lamentable trucar a la ràdio per denunciar això. Vaja. Twitter que es diu Umbústia, diu: al final els homes haurem d'anar pel carrer amb aquelles ulleres dels cavalls, no fos cas que ofenguem ningú. Hola, Olita, diu: treballo en una tintoreria i hi ha moltes dones que no se'n refien perquè sóc un home, també hi ha masclisme. Un altre oient que és valencià, que viu a Marsella, ens escolta des d'allà, diu que li va passar que va anar a comprar les cortines de casa seva, ell no viu amb la seva parella, però hi va anar acompanyat de la seva xicota i que els dependents se n'hi van fotre perquè es comprava les cortines i les triava ell i no pas ella. Clar, o sigui, en aquest cas, el cas de que l'home tria les cortines i no pas la dona, o sigui, la discriminació l'està patint la dona. O sigui, s'estan enfotent de l'home perquè tria les cortines, en comptes de triar-les la dona, i la discriminada és la dona. Però això què és? Si se m'enfoten a mi perquè jo trio les cortines en comptes de la meva dona, no seré jo el discriminat? Però no. Clar, el programa està enfocat de la manera de que la discriminada sempre és la dona i l'home, el puto maltractador, que sempre està assetjant a la dona, maltractant a la dona i violant a la dona. Home, un poco de por favor, eh? I després m'ha agradat molt el tema de la tintoreria, que diu aquest home que dona el seu testimoni i que diu: jo treballo en una tintoreria i moltes dones no se'n refien de mi perquè sóc un home. I diu la locutora, o sigui que també hi ha masclisme. Us heu fixat? O sigui, la qüestió és no dir mai, no parlar mai del tema del feminisme. No parlar mai de la discriminació cap a l'home. La qüestió sempre és que la discriminada és la dona. Si un home no se'n refien d'ell pel fet de ser home perquè treballa en una tintoreria, llavors les discriminades són les dones, que se'n refien d'elles. Home! Si hi ha discriminació, parlem de totes les discriminacions, no només la de la dona. Els homes també són discriminats, I aquest és un cas fefaent de discriminació cap a l'home. I com aquest molts, que en el proper vídeo que faré ja entraré més en detall en aquests temes, però que discriminació hi ha per una banda i per l'altra també. Seguim. Em semblava interessant el de la tintoreria, perquè sí que és veritat que segurament tenim interioritzades que hi ha feines d'homes i feines de dones, no? Sí. És que jo crec que quan l'Eloi deia si li diuen a un home que se'n vagi a fregar plats no és un insult, la dona sí, això forma part una mica dels rols, d'aquests estereotips que tenim que associem directament amb les dones i que crec que és una cosa que la Natza també explica al llibre i que hem de canviar i a un nivell molt quotidià, perquè
Aquí sí, aquí ja es parla de l'atribució de rols, hi ha rols d'homes i rols de dones, i la locutora acaba dient, i és una cosa que hem de canviar. Per què l'hem de canviar? O sigui, no estem parlant del feminisme. Una cosa és feminisme i una altra és l'atribució de rols. O sigui, una cosa és la discriminació de la dona i una altra cosa és l'atribució de rols, que són temes diferents, que no tenen massa a veure. Si volem lluitar pel feminisme, per la discriminació de la dona, d'acord, perfecte, però el tema de l'atribució de rols és un altre tema, que hi podem entrar. Es pot discutir si hem de canviar els rols, si és una cosa injusta, es pot discutir, però no ho fiquem tot en el mateix sac, perquè són temes diferents. Però és que ja el tema de l'atribució de rols ja s'inclou dins del tema de la discriminació, del maltractament cap a la dona, etc i de l'agressió. Tot i que jo penso que l'atribució de rols és una cosa natural de l'ésser humà i que mai la canviarem. Per més feminisme radical, per més activisme que hi hagi i que es vulgui insistir en els mitjans de comunicació dia sí, dia també, de que els rols, que si no sé què, que si els nens de blau, les nenes de rosa, que si els nens pilotes, les nenes nines, els homes pantalons, les dones faldilles, per més que es vulgui canviar això, mai es canviarà. Perquè si mirem tot el que és la història de la humanitat i tot el que és la població mundial, veiem que el món no va per aquí. De vegades ens pensem, tenim com un aire de superioritat i ens pensem que estem més evolucionats que altres cultures i que els demés estan fent una evolució cap on nosaltres estem perquè els pobres estan molt endarrerits, aquests pobres musulmans, aquests pobres africans, no sé què, estan en societats molt endarrerides, molt atreçades, que diu la gent que no sap parlar català, molt atreçades, i que algun dia doncs, arribaran a l'estatus de superioritat intel·lectual que nosaltres tenim aquí a Europa, a Catalunya, del feminisme, de l'eliminació absoluta de rols, de que homes i dones són absolutament iguals amb tot, amb comportament, amb vestiment, amb tot, però no és així. O sigui, d'això no és més que una tendència, que això és així, i d'aquí 100 anys pot ser diferent, perquè el feminisme fa potser 100 anys que existeix i potser d'aquí un segle deixarà d'existir. Potser d'aquí un segle els homes anem vestits amb faldilles i maquillats i amb els cabells llargs i les dones van vestides amb frac i amb smoking, pot ser també. Això no ho sabem, però intentar canviar una societat, quina societat? No? La societat mundial, volen canviar que tot el món, esborrar tots els rols de gènere en tot el món. Això és impossible, perquè la tendència global del món no és aquesta, i no es poden canviar ni condicionants històrics, ni genètics, biològics, culturals, etc. No es poden canviar en 4 dies. I tampoc és una cosa que la societat mundial demandi, ni molt menys. Però, en fi, d'il·lusions també es viu, no? Hi ha dones, fins i tot, que ens agradeixen a les pròpies dones amb coses com, per exemple, el paper de la dona com a mare, no? Quantes vegades, no? Una tieta, una amiga, no sé què... Ai, què els fills? Bé, se t'està passant l'arròs. I és una cosa que no ens n'adonem, però és molt bèstia, també, perquè és entendre que les dones, el seu paper és tenir fills. I dius, a veure, les que vulguin tenir fills, fantàstic, fabulós. Les que no en vulguin tenir, fantàstic, fabulós. I és una cosa que també hem de fer una mica l'esforç de canviar, no? A veure, aquesta noia de què s'estranya, diu, sembla que el paper de les dones sigui tenir fills. Evidentment que el paper de les dones és tenir fills, i el paper dels homes també, o sigui, els homes i les dones estem fets per tenir fills, per reproduir-nos, per això tenim òrgans sexuals, per reproduir-nos. Això que ens passa avui dia de que fem servir el sexe per plaer, això és una moda que ha sortit ara, però si tenim òrgans sexuals és per reproduir-nos. Homes i dones estem pensats biològicament per la reproducció. Per això els homes tenim penis i testicles i les dones tenen vagina i pits per amamentar els fills. O sigui, i tenen la pelvis més ampla, les dones, no per sortir maques a les revistes. Si la dona té la pelvis més ampla és per poder parir el nen, perquè el nen passi amb una certa amplitud per l'os de la pelvis. És que això és així, o sigui,
estem pensats per reproduir-nos. Evidentment que el paper de la dona és tenir fills. Ara, la que no vulgui tenir fills, que no en tingui. Jo tampoc, jo no sé si algun dia tindré fills. Ara, de moment, tot i que ja tinc una edat, però tampoc m'ho he plantejat seriosament, no? I qui no vulgui tenir fills, que no en tingui, evidentment. Però és que és normal que en una societat normal, amb unes regles de funcionament, com era en la generació anterior a la nostra, perquè la nostra generació de normal no té res, però d'una generació anterior, o sigui, els nostres pares, avis, etc., és normal que es preguntin com és que a la teva edat no tens fills. És que és absolutament normal. I diu la locutora altra vegada, això s'hauria de canviar. Per què s'hauria de canviar? Perquè ningú tingui fills i la humanitat desaparegui? No sé, no sigui... Perquè tinguem el sexe només com una forma de divertiment. A veure, evidentment, és molt divertit el sexe, no? Tots ens ho passem molt bé quan fem sexe i no sempre és per tenir fills, evidentment. Però vull dir que l'explicació natural de la sexualitat és el fet de reproduir-se. I és normal que les persones d'una generació anterior a la nostra o d'altres cultures que no viuen en aquest hedonisme i en aquest individualisme que vivim avui dia, és normal que es preguntin com és que no tens fills a la teva edat. És una cosa totalment natural. I per què canviar-ho? Més aviat, no som nosaltres, potser, els d'aquesta societat tan individualista i de no creure en res, de qüestionar-ho tot, no som nosaltres potser els que hem de canviar? Jo us porto també un joc, també perquè juguem aquí a la taula, és molt ràpid i molt fàcil. Us poso 2 anuncis de joguines i a veure si endevineu a quin va dirigit cadascun. ¿No ha llegado Nancy? Yo alucino. Sí, está aquí, en su camerino. ¡Corre, Nancy! ¡Empieza el casting! Purpurina. Maleta de maquillaje para sus viajes. ¿Y qué tocador? Voy a darte color. Labios. Uñas. ¡Qué shorts! Y suéter parisino. Seguro que triunfas. Es Nancy Camerino. 3, 2, 1, Hot Wheels. Prepárate para la carrera. ¿Estás listo para volar? Es la pista Salto Infernal, donde los coches vuelan, salen disparados en una carrera contra el fuego. Compite otra vez. Salto Infernal de Hot Wheels. Velocidad a tope. No ho tinc clar, no ho tinc clar. Costa. Per això recordem que és d'ara, perquè a vegades aquests anuncis que poden sonar més antics, no, estem parlant d'ara, del que podem veure en una campanya de Reis d'aquí molt poc. Sí, encara podem comprar Nancy Camerino? Sí, no, que encara hi ets a temps. Espavila, perquè això s'acaba ràpid. Bé, és aquest tema que comentem dels rols, no? Que, clar, està molt evident en la publicitat, sobretot en la publicitat enfocada als nens, les joguines masculines, que si armes, que si perill, que si aventures, la veu del locutor és una veu així violenta. En canvi, els anuncis per nenes, princesetes, vestidets, nines, i el tocador, el maquillaje, no sé què. Però és que això és així, i sempre ha estat així. Què volem, canviar això? Què volem, que els nens juguin a nines i les nenes a guerres i a metralladores i a tot això? Si ho volen fer, ja ho fan. O sigui, si un nen vol jugar amb una nina, ja ho fa. Si una nena vol jugar a pilota, ho fa. I ningú es fica amb ell. I si algú es fica amb ell, doncs aquesta persona potser té un problema, no? Però vull dir, tampoc es tracta de voler canviar i destruir els rols, perquè està estudiat, i ja us ho ensenyaré en el proper vídeo, que tenim una tendència natural, les persones, els homes a unes coses i les dones cap a altres. I no és una qüestió purament cultural d'una imposició de rols, com vol fer creure el feminisme, que està molt basat en el marxisme i en certes idees revolucionàries de l'època del comunisme, etc. no? No és només una qüestió d'imposició cultural de certes idees del patriarcat, etc., sinó que hi ha una tendència natural dels homes cap a certes coses i de les dones cap a altres. I això, evidentment, en la infància es manifesta en les joguines, en el tipus de jocs que fa cadascú, i és una cosa normal. Una altra cosa és, naturalment, si hi ha un nen que està jugant amb una nina, li impedim que ho faci, o una nena que no la deixem jugar a pilota perquè no, això no pot ser, això ja és diferent, no?
però que homes i dones tenim unes tendències cap a certes coses diferents, això és així. Allò que diuen, els homes som de Mart i les dones de Venus, però és que és la veritat. I això no ho esborrarem mai, ni ho abolirem mai, i tampoc hi ha cap necessitat de fer-ho. Bé, aquí s'acaba el meu vídeo. He volgut més que res donar un punt de vista diferent, un punt de vista que no tothom dona, que no tothom s'atreveix a donar, i més que res per donar un element de reflexió. No pretenc que tothom pensi com jo, ni molt menys, cadascú té la seva forma de pensar, però penso que era bo doncs, que algú donés públicament una visió diferent del tema, perquè, com dic, lamentablement, molt poca gent s'atreveix a parlar públicament d'aquests temes des d'una altra òptica. Res més, moltes gràcies per la vostra atenció. Espero que us hagi interessat el vídeo, que us hagi agradat o no agradat, però almenys que us hagi fet pensar, despertat alguna coseta dins vostra. Si us ha agradat, doncs feu like. I com ja he dit, doncs faré un altre vídeo on entraré més específicament en aquests temes, en el tema del feminisme, sobretot. I doncs em referiré a estudis, em referiré a vídeos que he vist i us posaré enllaços a baix perquè ho pugueu comprovar. Res més, moltes gràcies i fins aviat. Adeu!